Senyor Pujol, molt bona nit i moltes gràcies per ser aquí. Bé, gràcies a vosaltres per convidar-me. L'ha vingut a Cardedeu a presentar el seu llibre de memòries, la primera part d'aquesta trilogia. En primer lloc, qui vulgui conèixer Jordi Pujol, aquesta trilogia podem dir que és l'obra definitiva? No. El juny del 2008, Telecardedeu va rebre una visita molt especial, la de l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol. L'elogi més gran que em fan d'aquest llibre són aquells que diuen, escolta, Pujol, he llegit el teu llibre. Ah, sí, sí. I què? Doncs mira, ets tu. Però si vols saber que és en Jordi Pujol, que llegeixin el llibre, que el comprin, que el comprin, i que el llegeixin. Aquell dia, la tele es va omplir de socis, de col·laboradors, d'autoritats, moltíssima expectació al voltant d'aquesta primera entrevista d'un expresident de la Generalitat a la tele de Cardedeu. La política, en teoria, dic, vinga bé, és l'ofici més noble que hi ha. Per què? Perquè, per definició, és l'ofici de... és estar al servei de la gent. Ara, de la mateixa manera que la política és l'ofici més noble, també és un ofici que molt fàcilment degenera. Molt fàcilment es fa malbé, entens? Nosaltres de sempre hem tingut una gran capacitat integradora. Ara aquí hi ha 10 o 12 persones, oi? Per dir, segur d'aquestes 10 o 12 persones n'hi ha 2, 3, 4 o 5 que el pare i la mare, o els avis, o qui sigui, tu. Jo mateix. Tu com te dius? Jo, Àlex Ferrer. El meu pare és d'Almeria, nascut d'Almeria. Nosaltres el que necessitem són molta gent com tu. Una entrevista que amb la mirada d'avui té un gran valor, no tant pel que va dir, sinó pel que no va dir. Faltaven exactament 6 anys i un mes perquè confessés aquella famosa deixa de l'avi Florenci a Andorra. Volem agrair molt que hagi dedicat aquests minuts a la televisió de Cardedeu, la primera televisió local d'aquest país. Va ser la primera? La primera. Sí, molt poc després de ser president. Sí, sí, exacte. Vam estrenar-nos junts. Sí, sí, vostè al maig i la tele al juny. Per tant, felicitats, eh? Felicitats i tingueu molt d'èxit. Moltes gràcies a vostè també, felicitats a vostè per tota la feina feta fins ara i gràcies novament per haver-nos dedicat a aquests minuts a Televisió de Cardedeu. Moltes gràcies i bona nit. Bona nit. Dies.